Castellers de Vilafranca. Terç col·locat ja, un castell que en la seva configuració és exactament igual que el 2 de 9 en Folre i Manilles. Per això ara semblava un 2, per aquella gent que no sigui habitual del món casteller, que desconegui com s'organitza, com es munta, com es prepara, com s'estructura un castell com aquest, doncs es prepara com un 2. I a partir d'aquí ja veurem ara el quart del Pilar de 8 en Folre i Manilles. Castellers de Vilafranca. 5 intentats aquesta temporada, 4 descarregats i 1 de carregats. És espectacular, ja ho hem dit abans, el domini que té aquesta colla del Pilar. I aquí veiem l'Ibó, com estàvem parlant amb ell fa un moment. I aquí el tenim ja col·locat. Aquí, el Quim. El pis de Quins i la Núria darrere seu. Què han passat, 2 minuts? Pel pis de sisens. 2 minuts i mig? Aproximadament. Vinga, va, sonaran gralles, serà intent vàlid. Silenci a plaça. La plaça de la Font calla, només se senten les gralles, el refilar de les gralles que porten els castellers de Vilafranca. Quart col·locat, quint col·locat i la sisè que ja està col·locada. I la setè, que és la Mariona, abans hem parlat amb ella, que ella ha dit, sí, per mi el provem, el Pilar de 8 amb Folre i Manilles, doncs aquí la teniu. Pujant ja al castell, a punt d'arribar a la seva posició i també arrencant l'enxaneta. Vinga, setè del Pilar de 8 amb Folre i Manilles, dels castellers de Vilafranca, col·locat ja, i vinga, i ara arriba la feina, arriba el moment més important. L'enxaneta que està arribant ja al pis de sisè, arriba ara al setè i arriba el moment clau, és la motxilla d'entrada, a poc demana des de la pinya el Pere Almirall, a punt d'entrar a la seva posició, a punt de carregar-lo, sí, carregat el Pilar de 8 amb Folre i Manilles, motxilla de sortida, camí de descarregar-lo, camí de la diada perfecta, fàcil pels castellers de Vilafranca, Pilar de 8 amb Folre i Manilles, ningú sua, ningú s'ha complicat la vida, fàcil, el pugen i el baixen, el munten i el desmunten, el carreguen i el descarreguen, com qui està xiulant tranquil·lament. Pilar de 8 amb Folre i Manilles, descarregat el 5è de la temporada dels castellers de Vilafranca. És extraordinari el domini del Pilar, 51 pilars de 8 amb Folre i Manilles. Fixeu-vos que el quart no està suant, està una mica vermell perquè ha hagut de fer una mica de força, però ja està. Un altre Pilar de 8 amb Folre i Manilles. Carles, sí, Toni. Mira la imatge, el Pere Almirall amb l'enxaneta als braços. No sé si ho podeu veure, ara mateix els tenim aquí davant, una enxaneta dels castellers de Vilafranca a la Carra que parlàvem amb ella l'altre dia. Intentarem agafar un moment el Pere. Pere,